Hi havia una vegada un savi xinès que feia camí per un bosc. En arribar a un gran i magnífic arbre, el tocà amb la seva vareta màgica i el convertí en un llaüt que va regalar a l'emperador xinès. Però el llaüt enyorava el gran bosc i per molt que el premien mans hàbils, tan sols sortien sons desafinats. Aleshores l'emperador va demanar consell al príncep dels artistes. El príncep Peiguó començà a interpretar un cant a la natura, a les estacions, a l'aigua, al vent. El llaüt recordava la seva vida en el bosc i el concert fou tan meravellós que l'emperador es va commoure i no va poder dir res durant molta estona. L'emperador li preguntà a Peiguó com ho havia aconseguit i aquell li contestà que mentre els altres músics pensaven a fer música per a l'emperador, ell havia pensat en que la música devia ser pel propi llaüt. L'emperador, commogut, regalà el llaüt a Peiguó, considerant que era l'únic que havia de posseir-lo. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos.